Bon dia a tots i a totes i moltes gràcies a tots per ser aquí, perquè l'acte de constitució de l'Ajuntament és probablement la primera acció en què un govern, que un consistori, se mostra a la ciutadania i que per nosaltres és molt important la participació i la presa de consciència per part dels ciutadans. Binissalem, els binissalmers i les binissalmeres, som una gran comunitat i com a tal també som una comunitat complexa, amb matisos i amb discrepàncies, però sobretot som una comunitat amb objectius i inquietuds en comú. La democràcia, en definitiva, pretén articular aquesta voluntat de viure en comú, des de la iniciativa de la majoria i amb el respecte a la minoria. L'administració, l'Ajuntament en aquest cas, és l'instrument pel qual aquesta democràcia ha de garantir la qualitat de vida i la dignitat de tots. Dia 24 de maig hi ha hagut eleccions. En aquestes eleccions, els binissalamers i binissalmeres hem triat els 13 representants que hauran de dirigir els interessos comuns d'aquest poble durant aquests pròxims 4 anys. Si haguéssim de definir aquestes eleccions amb una sola paraula, molt probablement seria diàleg. Hem d'aprendre d'aquest gest senzill, pacífic i fràgil d'agafar una papereta, ficar-la dins un sobre i dipositar-la dins una urna. Els 13 regidors, a partir d'ara, haurem de parlar, i haurem de parlar molt. Tots nosaltres, amb la responsabilitat d'un programa electoral, però també amb la consciència de representar tot el poble, també els binissalmers i binissalmeres que no han pogut votar i els que no volgueren votar, i aquells fins i tot que votaren a una candidatura que no obtingués representació, serà fonamental per part nostra parlar en nom seu. Ens cal, per tant, diàleg. Diàleg, però, i també, com deia, responsabilitat. Per acabar, vull donar la benvinguda als nous regidors i especialment les gràcies a Antoni, n'Aurora i en César, que seran els regidors amb qui farem més feina o feina de manera més quotidiana, amb qui treballaré en equip durant aquests pròxims 4 anys de legislatura que tenim per endavant. Vull agrair, més agraeix, el suport del PSOE en el vot de la investidura i prenent consciència de la necessitat de dialogar tots, ja ho hem parlat amb en Paula, tindrem ocasió de parlar amb més calma amb Unió per Binissalem, continuarem parlant amb el PSOE i, en definitiva, ens comprometem a seguir fent feina per tot el poble des de la consciència i de la responsabilitat que suposa ser la segona força més votada. Moltes gràcies.